Benvinguts i benvingudes a aquest acte institucional del primer Congrés Català de Pobresa Energètica. Avui Sabadell és la capital catalana en el debat sobre aquesta xacra que patim a Catalunya i a tot arreu. En aquest congrés hi ha 450 persones inscrites, 70 entitats participants i 98 ponències durant 2 dies. Per començar, vull donar la benvinguda al senyor Juli Fernández, alcalde de Sabadell. Bé, bon dia a tots i a totes. Com deia la senyora Pérez, per donar la benvinguda a aquest primer Congrés Català de Pobresa Energètica. En primer lloc, saludar els alcaldes i alcaldesses, representants d'entitats que ens acompanyen i que han sigut part d'aquesta organització, també a la presidenta de la Diputació, en qualitat de la seva del seu càrrec de presidenta, alcaldes i alcaldesses que ens acompanyeu i que permeteu-me fer una especial referència a aquells que veniu de la comarca, del Vallès, el president del Consell Comarcal, l'alcalde de Terrassa, el de Polinyà, de Carisses, Badia del Vallès. Espero no deixar-me a cap alcalde i alcaldessa, no m'ho tingueu en compte. Matadepera, Santa Perpètua, he començat un camí que no té retorn, per tant, tots els alcaldes i alcaldesses vallesans, occidentals, orientals i d'arreu del país, gràcies per acompanyar-nos avui en aquest espai que el que pretén és compartir entre tots plegats quina és la nostra feina. També una salutació al secretari general del Departament d'Acció Social i Treball de la Generalitat de Catalunya, que també ens acompanya avui, perquè estem al davant d'una qüestió que des dels ajuntaments ho treballem en primera línia, que com segur que alguns de vosaltres sabeu i coneixeu, a l'Ajuntament de Sabadell hem espremut al màxim les competències municipals i hem iniciat el procés de sancions a les companyies energètiques que no estaven complint amb la llei 24/2015 i que des de les competències municipals intentem fer front a aquesta situació amb el màxim que podem, però estem davant d'una situació que afecta persones. Quan es va suspendre la llei 24/2015 ho explicàvem. Estàvem davant d'una situació que té cares, que són famílies, són gent coneguda. Davant d'aquella situació, els municipis vam dir que necessitàvem eines. Necessitem desplegar la part de la 24/2015 que tenim en vigor i que ens cal que tiri endavant, ens cal que tinguem aquests reglaments, però també compartir amb vosaltres un parell de reflexions. Tenim una situació molt dura davant de l'emergència social i de la gent que hem de garantir-li tots els subministres. Estem parlant de dignitat. Fins un temps cap aquí parlàvem o les companyies parlaven de responsabilitat social corporativa. Això ja no és així. Estem parlant de legalitat, estem parlant de complir la legalitat i estem parlant de garantir la dignitat als nostres ciutadans i ciutadanes. Però ja no només parlem de l'emergència social, sinó que també parlem de tota la gent que treballa i que comença a tenir risc de pobresa. Tema a abordar i tema al que Facua ahir explicava que creixia un 25% la factura de la llum. Per tant, estem davant d'aquesta situació i estem davant d'una limitació de la competitivitat de les nostres indústries perquè el consum energètic també se'ls fa més car, també, per tant, més dificultats per generar llocs de treball, per tant, també més dificultats a l'hora de fer front a polítiques actives que facin front a la pobresa. Per tant, i per acabar, estem davant d'una qüestió d'estat. I aquí calen totes les eines necessàries per poder-hi fer front. I des dels municipis, des de l'Ajuntament de Sabadell i des de la resta dels municipis, des de les entitats, estem plegats
per fer front a aquesta situació injusta i per avalar la dignitat entre els nostres ciutadans i ciutadanes. Per part meva res més, benvinguts i gràcies per participar i compartir entre tots plegats vies de solució en aquesta situació injusta que es viu en el nostre país. Gràcies. Gràcies, alcalde. A continuació pren la paraula la Marta Garcia, presidenta de l'associació Ecoserveis. Moltes gràcies. Primer agrair la gran acollida d'aquest esdeveniment que demostra la sensibilitat, el compromís, l'interès i l'energia per erradicar la pobresa energètica. Penseu que des de l'associació Ecoserveis, que som pioners en la lluita contra la pobresa energètica aquí a casa nostra, el primer seminari que vam organitzar de pobresa energètica l'any 2007 gairebé hi havia més ponents que assistents, o sigui, arribàvem a 15 persones. Veure avui aquesta energia que transmeteu tots vosaltres, la veritat és que és una passada. Avui es visibilitza el treball continu, incansable i impagable que fan entitats, que fan ens de diferents territoris i de diferents àmbits, no només de l'àmbit de l'energia, sinó també de la salut, de consum, d'habitatge, serveis socials. Des de l'àmbit tècnico-social, com nosaltres, l'associació Ecoserveis, seguirem treballant, seguirem apoderant usuaris d'energia, destinant recursos i impulsant iniciatives per donar resposta i prevenir situacions de pobresa energètica. Però, evidentment, no ho farem sols. No podem fer-ho sols. Només si hi ha voluntat política, corresponsabilització, implicació, treball coordinat i diàleg entre administracions, empreses subministradores, entitats i societat civil, només així posarem fi a una situació injusta, a aquesta situació que pateixen milers de persones que són privades d'un bé essencial com és l'energia. I ja per acabar, i en el marc dels reptes i dilemes que està plantejat aquest congrés, que els dilemes que se'ns puguin plantejar en aquesta lluita contra la pobresa energètica no siguin una barrera, un impediment per donar resposta al gran repte que és l'erradicació de la pobresa energètica. Moltes gràcies. Gràcies, Marta Garcia. I ara pren la paraula Oriol Illa, president de la taula del tercer sector. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí. Com deia la Marta, el fet que aquest congrés aplegui tanta gent, jo diria que és una conseqüència o és l'herència de la situació econòmica que hem patit els últims anys. Ja fa 3 anys que l'economia està creixent de forma ininterrompuda, però la factura social dels darrers 8 anys continua sense pagar-se i la part que s'ha pagat l'han pagada els més vulnerables. Com sabeu, i aquest congrés està coorganitzat per entitats socials i ajuntaments, en el cas dels ajuntaments que coorganitzeu també aquest congrés, sou conscients que un dels reptes, una de les amenaces més importants a la que ens enfrontem és la de les desigualtats socials. Les desigualtats generen noves formes d'exclusió que fan impossible que molts ciutadans i moltes ciutadanes puguin accedir al que es coneix com a dret a la ciutat. El dret a construir l'espai públic en igualtat de condicions i, en definitiva, el dret a esdevenir ciutadans plens. La pobresa energètica no és només un efecte de l'empobriment de la població, és la conseqüència d'unes polítiques que han afavorit els oligopolis i els privilegis que se'n deriven de l'existència d'aquests oligopolis. Polítiques que troben refugi en un legislador, en un polític que és incapaç de legislar per garantir drets socials bàsics. I polítiques que troben refugi en una justícia que es decanta sistemàticament cap al seu veredicte cap al més fort. La sentència del Tribunal Suprem que vam conèixer la setmana passada anul·la el bo social i obliga l'Estat a retornar a les elèctriques tots els diners que s'han invertit en disminuir la factura de les persones en situació de vulnerabilitat. El que diu la sentència, de forma clara, és que traurem diners dels pressupostos públics, dels contribuents,
per posar-los a les butxaques dels accionistes de les grans companyies elèctriques en forma de dividend. Els 190 milions d'euros que la sentència obliga a indemnitzar les 3 companyies afectades, Endesa, Iberdrola i Gas Natural, representa poc més del 2% dels seus beneficis actuals, que pugen fins a 5.000 milions d'euros. El Congrés, doncs, és molt oportú. Per desgràcia, massa oportú, atenent l'enorme demanda social que patim. Tenim l'obligació d'exigir als poders públics i a les institucions la reforma del bo social i a garantir el subministrament de gas, aigua i electricitat com un dret bàsic sense la possibilitat que sigui recorregut. Com a entitats socials tenim la necessitat d'atendre millor, però també l'obligació d'exigir drets per dignificar la vida de les persones usuàries. El tercer sector social està lluitant, i ja fa anys que ho fa, contra la pobresa energètica, ho fa quan treballa amb col·lectius com la gent gran, que actua en l'àmbit de la infància i l'adolescència, quan vetlla per al futur de les persones immigrades, quan fa atenció directa identificant els casos de les persones que no poden fer ús d'uns mínims d'energia perquè no la poden pagar, quan acompanya les persones amb discapacitats o malalties cròniques o quan gestiona l'habitatge social, promovent l'autonomia d'aquestes persones i treballant la gestió energètica domèstica del mateix habitatge. Només durant el 2015 les entitats socials han destinat més de 200.000 euros a pagar factures de llum, gas i aigua. Parlar de pobresa energètica, com ho farem avui i demà aquí a Sabadell, és la demostració que no tothom té accés a l'energia per finalitats bàsiques. Una energia sobre la qual prenen decisions d'interès públic molt poques empreses que s'han resistit i es resistiran a acceptar el dret al subministrament. Des de l'any 1997, el mercat elèctric és un mercat privatitzat i on 5 empreses marquen la política energètica del país i de milions de persones. En el període 2009-2015, el preu de l'electricitat a l'estat espanyol per ús domèstic ha augmentat un 73%, quan la mitjana al mateix període per l'eurozona ha estat del 33%. Unes empreses que es neguen i es negaran tant com puguin a renunciar al poder que tenen de tancar l'aixeta per raons econòmiques, malgrat els beneficis que obtenen i que els permetrien garantir-ne el subministrament. La pobresa energètica està provocada per qüestions econòmiques, per l'augment desproporcionat dels preus de l'energia, per la disminució dels recursos a les llars familiars o per la ineficient qualitat de més de la meitat dels edificis del nostre país. Però la seva solució no és només econòmica, és també social i política. Per això, l'aliança que representem els actors que organitzem al Congrés, tant institucionals com associatius, és una aliança necessària i imprescindible. Caldrà mantenir aquesta aliança per combatre el problema, una àmplia aliança contra la pobresa energètica i contra les polítiques pro-oligopolis que provoquen un augment de les desigualtats i que generen noves exclusions. Una aliança per reformar i enfortir el bo social. Una aliança per donar suport a operadors alternatius. Una aliança per pressionar un canvi just i transparent en el sistema energètic. Tenim confiança que aquest Congrés contribueixi a fer polítiques que lluitin contra la pobresa energètica. Les darreres decisions judicials ens han fet recular i, com sabem per l'experiència que ens precedeix, només la pressió ciutadana podrà, encara que sigui provisionalment, invertir la situació per dignificar la vida de les més de 600.000 persones que avui pateixen els efectes de la pobresa energètica. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per la feina que esteu fent. Gràcies, Oriol Illa. Ara, a continuació, pren la paraula Dolors Sabater, alcaldessa de Badalona. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la convocatòria d'aquest congrés, un congrés oportú i imprescindible. Voldria destacar la importància de reclamar la sobirania local, la sobirania local que des del municipalisme, perquè els ajuntaments som la primera línia d'atenció a la ciutadania, però sense els instruments necessaris per poder-la atendre de forma adequada i condicionats absolutament
per les lleis que es gesten des dels estats i que ens limiten i ens dificulten la feina que hem de fer a primera línia les institucions locals. Volem posar en valor també el treball en xarxa des dels municipis per actuar de forma coordinada en la lluita contra l'exclusió i la pobresa energètica. És una gran mostra la presència d'avui en aquest congrés i com els municipis, lluny del partidisme, actuem amb la visió de responsabilitat sobre el que realment anem a lluitar pels drets de la ciutadania. No demanem caritat. No volem fer polítiques públiques caritatives. Exigim justícia. Volem justícia per les persones, en conjunt, per tota la ciutadania, però especialment per les més desafavorides. I en aquesta exigència de justícia hem de ser valents des dels municipis, hem de ser contundents i ferms, perquè no podem formar part de l'engranatge d'exclusió, de l'engranatge que posa les lleis no al servei dels drets de les persones, sinó al servei de les oligarquies. Per tant, des de les administracions treballem per ajudar les famílies que tenen impagaments, evidentment, però sabem que això és només un pedaç. És un pedaç que posem i que l'energia és un tema cabdal que no podem deixar que estigui en mans de les oligarquies que només busquen fer negoci. I aquí nosaltres no podem tenir cap fissura, cap dubte. Nosaltres estem al costat de la ciutadania, al costat dels drets i com a administració local sabem quin és el nostre lloc. Per tant, des dels ajuntaments deixem clar que seguirem atenent a les persones afectades per la suspensió de la llei 24/2015, per exemple, que seguirem reclamant el bo social per molt que el Tribunal Suprem el declari inaplicable i ho faci, a més, a les portes de l'hivern. Especialment greu que aquesta sentència del Tribunal Suprem es faci just quan comença l'hivern i esperem que aquest congrés, que el considerem la resposta que fem des del municipalisme a aquestes suspensions de lleis i suspensions i sentències judicials que no ens ajuden, que van en contra dels drets de la població i és per tant la resposta responsable com a administracions de primera línia que som, com a administracions que estem al costat dels drets de les persones, és la nostra resposta en gestionar, en deixar de gestionar misèria i en poder gestionar drets. Esperem, doncs, que aquest congrés ens hi ajudi moltíssim. Gràcies. Gràcies, Dolors Sabater. I ara escoltarem les paraules de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. Moltíssimes gràcies, molt bon dia. Moltes gràcies, alcalde de Sabadell, per ser l'anfitrió. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí, alcaldesses, alcaldes, activistes, entitats. Un plaer estar aquí com a alcaldessa de Barcelona, com a presidenta també de l'àrea metropolitana, també és una de les zones més afectades del país per l'empobriment, per la desigualtat, per la injustícia i, per tant, també per la pobresa energètica. Com una mica ja s'ha vingut assenyalant, em sembla important destacar que la pobresa energètica no és un fenomen que caigui del cel, ni és un fenomen aïllat, és la punta de l'iceberg, segurament una de les més descarnades, juntament amb els desnonaments violents de milers de famílies que es venen produint en els darrers anys. Doncs és la punta de l'iceberg i una de les cares que comença a ser coneguda gràcies a l'acció de la ciutadania un cop més, però que havia estat invisibilitzada durant massa temps. I és una punta de l'iceberg d'una situació dramàtica. Ni tan sols sabem exactament les dades, perquè es parla que a Catalunya podríem parlar d'un 10% de les llars afectades. A Barcelona les estadístiques que s'han mogut parlen del voltant del 7% de llars afectades. En realitat tothom que hem tingut tracte directe amb la problemàtica sabem que és moltíssima més gent afectada. Sabem que hi ha moltíssimes llars, perquè o bé ho hem viscut a casa nostra o amb gent propera d'una manera o d'una altra, tothom ho ha conegut, hi ha moltíssimes llars que no van a serveis socials, ja sigui per vergonya, ja sigui per la pròpia precarietat vital que t'impedeix moltes vegades demanar ajuda o buscar els recursos necessaris i per tant ni tan sols les dades que ja serien alarmants, perquè parlar d'un 10% de les llars afectades a Catalunya seria un autèntic escàndol nacional, o hauria de ser un escàndol nacional que hauria de mobilitzar al màxim nivell a totes les institucions.
Com deia, parlava d'una punta de l'iceberg, d'una situació d'emergència social, on estem parlant que són vides humanes les que estan en joc, on estem parlant que hi ha gent que està empitjorant o reduint, per exemple, la seva alimentació per pagar aquests subministraments, on estem parlant de llars que utilitzen fins al 40% dels seus petitíssims i ridículs fins i tot ingressos per pagar factures d'aigua, de llum o de gas, que estan utilitzant espelmes o altres mecanismes que fins i tot posen en risc la seguretat de la llar i malauradament hem vist també incendis que han costat vides humanes que s'haguessin pogut evitar si no hi hagués pobresa energètica. Per tant, estem parlant de manera contundent de vides humanes en joc. I això, encara que ja s'ha dit, però no s'ha de deixar de repetir, perquè si no a vegades repetim tant els conceptes que sembla que es buiden de contingut, no? I no, hem de recordar que estem parlant de vides amb noms i cognoms que passen avui, ahir i demà, situacions que no haurien de passar. Per què no haurien de passar? Perquè, com deia, no és una situació ni aïllada, ni que caigui del cel, ni una maledicció de la climatologia, sinó que estem parlant d'una situació claríssimament d'injustícia i un problema de model estructural. Això evidentment indigna, però al mateix temps també ens ha d'animar perquè vol dir que es pot canviar. Com que no és una maledicció, no cau del cel, és una cosa que està a les nostres mans canviar-ho. Quan deia que és una situació d'injustícia i de model, doncs, per exemple, hem de recordar que amb l'esclat de la crisi les rendes familiars han baixat un promig d'un 8,5% als ingressos, mentre en canvi l'energia s'apujava l'escandalosa xifra d'un 60%, de més d'un 60% a les llars, convertint l'estat espanyol en el quart país amb l'energia més cara d'Europa. El quart país, però que en realitat està per sota de països com Alemanya o Dinamarca, on els seus mitjans són incomparables amb els que tenim aquí. Per tant, un trist posicionament en el rànquing d'encariment de l'energia. Tampoc hem fet els deures com a país en matèria d'eficiència energètica. Hi ha càlculs també que parlen que al voltant del 80% dels habitatges suspenen absolutament en eficiència. Però sobretot també és un tema de model de serveis bàsics, de serveis públics, de béns comuns. L'aigua, l'energia, l'aire, són béns comuns que no té cap sentit, atenta al sentit comú, la seva privatització. I venim d'aquesta privatització a l'estat espanyol, on s'ha legislat afavorint un oligopoli, afavorint la privatització de serveis bàsics, obligant-nos, a més, no només a garantir enormes estratosfèrics beneficis de companyies privades especulant amb un bé de primera necessitat com és l'energia o l'aigua, sinó a sobre socialitzant les pèrdues d'una nefasta gestió. Per tant, doblement escandalós i indignant. Evidentment ens queda molt per fer, com deien molt bé els meus companys i no em repetiré, el Juli, la Dolors, els ajuntaments som l'administració més propera i aleshores encara que normalment habitualment tenim menys competències i menys recursos, però hem de donar més resposta que ningú, perquè a més sempre ho hem dit i ho diem amb força, que més enllà de les competències que tinguem i dels recursos que tinguem, ens sentim plenament competents en tot allò que tingui a veure amb drets fonamentals i amb drets humans i amb vida digna de les persones i per tant reclamem les nostres competències en matèria de drets fonamentals, més enllà de les competències administratives i per això hem de fer el màxim que estigui a les nostres mans. I és veritat que els ajuntaments, segurament per ser aquesta administració més propera en aquesta ciutadania, per sort tan activa i tan exigent, doncs són els que ens sentim més obligats a estirar al màxim aquestes competències i tot i així ens diem cada dia i cada setmana que no fem prou i que hem de fer més. A Barcelona, per exemple, per no allargar-me, però hem estat fent com molts altres ajuntaments, traient diners d'on no tenim, augmentant ajuts per donar ajudes d'emergència a través de serveis socials, fent punts d'informació, hem fet també ara un projecte pioner de donar feina a gent que estava desocupada des de feia molt de temps perquè assessoressin a 5.000 llars i fessin inspeccions directes per detectar tots aquests casos de pobresa energètica que no arriben en realitat a l'administració pública. Però tot això està clar que són pedaços, que és insuficient i que hem d'anar a l'arrel del problema. Crec que en aquest sentit el més destacable és que vam fer una instrucció, també utilitzant la Carta Municipal de Barcelona, fa uns mesos, amb el que ens hem dotat d'una normativa pròpia i d'un reglament propi, perquè venim reclamant a la Generalitat que es desplegui el reglament de la Llei 24/2015 i a l'espera que es desenvolupi aquest reglament n'hem fet un de propi per poder començar els expedients sancionadors d'aquestes companyies que efectivament, malgrat els requeriments, segueixen i persisteixen
consisteixen en l'incompliment de la llei i en la vulneració de drets fonamentals. La llei 24/2015 mereix una menció especial perquè és un punt d'inflexió, perquè encara no s'està aplicant tot el que es podria aplicar. És veritat que aquí la principal responsabilitat claríssimament és del govern de l'Estat per les seves polítiques de privatització i de garantia de socialització de les pèrdues i d'oligopoli, però també per intentar impedir les poques lleis i iniciatives que, per exemple, des de Catalunya es fan per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica. Però tot i així, el més important de la llei 24/2015, com deia, és constatar que un cop més és la ciutadania qui lidera les respostes, és la ciutadania la que demostra que sempre es pot fer més, i que allà on es deia que no hi havia res a fer, gràcies a una iniciativa legislativa popular impulsada per la plataforma Afectats per la Hipoteca, per l'Aliança contra la Pobresa Energètica, per altres entitats socials, també la taula del tercer sector i moltes altres entitats que s'han anat sumant, doncs és gràcies a aquesta ciutadania que avui tenim un marc regulador pioner a l'Estat, i això no ho hem de deixar de recordar, sobretot per recordar que després, quan aquestes entitats ens exigeixin a totes les administracions que hem de fer més, les hem d'escoltar perquè ja ens han demostrat que es podia fer més. Aquesta llei encara li queda recorregut, i això també ens ho hem de dir, i li hem de dir a la Generalitat, com li vam dir tots els ajuntaments quan ens vam trobar a la cimera que vam realitzar quan va haver-hi la suspensió temporal parcial de la 24/2015 en el que feia referència als desnonaments. Va haver-hi una reacció molt ràpida que tots vam agrair per anar junts, Generalitat, Diputacions, Ajuntaments, tots junts per efectivament buscar la manera de seguir aplicant aquesta llei tan necessària per fer front als desnonaments, però com sabem la part de pobresa energètica segueix plenament vigent i no s'està utilitzant tant com es podria utilitzar, i això no depèn de l'Estat, això depèn de nosaltres. I, per exemple, hi ha una cosa molt concreta que ja la vam dir als ajuntaments en aquella cimera i que encara no ha avançat, que és anar tots junts com a administracions, Generalitat, Ajuntaments, Diputacions, per obligar, per exigir, no per pidolar, com deia la Dolors, sinó per exigir que es compleixi la llei i que signin aquests convenis que estableixin la garantia d'aplicació del principi de precaució, que és la clau de volta, que és realment el punt d'inflexió d'aquesta llei, que és obligar a les companyies que estan traficant, que estan especulant amb béns de primera necessitat i amb béns comuns com és l'energia o l'aigua, obligar-les a que no facin talls d'entrada fins que no constatin que efectivament hi ha capacitat de pagament, que no constatin que hi ha una situació de vulnerabilitat. Com sabeu, ara el que fan és al revés. És dir, si tu com a administració no em portes la demostració de serveis socials de que hi ha una situació de vulnerabilitat, jo no em plantejo evitar el tall. I ha de ser al revés, s'ha d'invertir aquesta càrrega de la prova, hi ha d'haver el principi de precaució perquè parlem de drets fonamentals, perquè parlem de vides humanes. Crec que aquesta és la clau de tot i crec també que, evidentment, més enllà de les dificultats legals, de competències, de recursos, en qualsevol cas no ens hem d'aturar, hem d'anar al màxim, que encara no ho estem fent amb l'aplicació de la llei 24/2015, ho hem de fer cooperant totes les administracions al màxim, no anant cadascuna per la seva banda. Quan més juntes anem, més aconseguirem i obligarem a les entitats a respondre. Si ho ha aconseguit la ciutadania ocupant les seus, com no ho han d'aconseguir els ajuntaments i la Generalitat de Catalunya? O sigui, és evident que tenim molta més força de la que estem utilitzant fins ara. I hem també d'avançar cap a la sobirania i cap a un altre model energètic. Cal un canvi de regulació en el mercat de l'energia i humilment des de l'Ajuntament estem treballant també per la sobirania, lluitant com ho està fent Terrassa i com ho estan fent altres municipis per reconquerir la municipalització de l'aigua o treballant per un operador energètic que aposti per les renovables, que eviti els talls, que garanteixi l'accés als subministres bàsics a través d'energies netes i renovables i a través d'una gestió transparent que ens mereixem i que és possible si anem tots junts i juntes. Així que moltes gràcies, tenim un exemple de la ciutadania i només és qüestió que ho fem possible. Gràcies. Gràcies, Ada Colau. Ara pren la paraula Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, il·lustre alcalde de Sabadell, que ens aculls, alcaldesses, alcaldes, secretari general, companys de la mesa, president de la taula del tercer sector, presidenta de l'entitat que ens ha ajudat també a treballar en temes de pobresa energètica, senyores i senyors.
Per la Diputació de Barcelona, ser en un fòrum com el d'avui és una gran oportunitat i els hi explicaré per quins motius. En primer lloc, perquè com a Diputació nosaltres tenim per objecte atendre i cooperar amb els 311 municipis de la nostra demarcació. 311 municipis, alguns dels quals tiren endavant perquè tenen gran autonomia, però un percentatge molt important, més del 80% de municipis, hem de pensar que necessiten la Diputació per tirar endavant determinats projectes estratègics. I no cal dir que avui projectes estratègics, perquè és una problemàtica que tenim a sobre la taula tots plegats, és l'atenció a les persones i atendre també la demanda de subministraments bàsics. No és estranya la dada que els donaré, que és que en aquest darrer any ha incrementat el 73% dels ajuts que els ajuntaments de la demarcació han donat a la ciutadania per atendre demanda de subministraments. Però evidentment aquesta no és la solució, que els ajuntaments responguem a la demanda social, a la demanda de pagament d'aquests subministraments, no és en cap cas la solució. Al meu entendre, i atès que fa molt de temps que des de la Diputació es treballa aquesta qüestió, al nostre entendre hem d'atendre aquesta necessitat d'una manera molt diferent. No podem entendre, com dèiem, la pobresa de manera segmentada, sinó hem d'abordar la problemàtica de la pobresa d'una manera global, d'una manera holística, perquè tan important és que puguem atendre aquella persona a nivell de les seves necessitats més bàsiques, però també d'una sèrie de necessitats que venen a continuació, com són les capacitats i la necessitat de capacitació de totes aquestes persones. Per tant, a mi m'agradaria que d'aquest congrés, on tots vostès són molt experts, en sortissin grans conclusions, però conclusions també positives, en el sentit que els ciutadans, la ciutadania catalana, que és madura, sap que l'energia té un cost, però vol que aquest sigui un cost just i proporcional. Per tant, si nosaltres partim que sabem que l'energia és un bé escàs, que l'energia té un cost i que aquest cost ha de ser un cost just i proporcional, de la mateixa manera la ciutadania ha de ser responsable en relació als seus hàbits. I aquesta és una qüestió que també s'ha de tractar com un dels dilemes. La ciutadania ha de ser també responsable en relació a com abordem la despesa energètica. En aquesta línia hem de reivindicar un clar abordatge diferent de la relació energètica que tenim i crec que és inacceptable, com han dit altres alcaldes, que avui dia les renovables estiguin penalitzades i per tant que totes les fonts d'energia vinguin o estiguin precisament en mans d'empreses que no tenen i no estan atenent en aquest moment la demanda més bàsica. Hem d'abordar, per tant, aquesta nova relació amb l'energia, hem d'abordar també com a país un nou model energètic, no ens podem permetre una dependència tan elevada de l'energia nuclear, hauríem de començar ja a abordar aquest mix energètic en relació a energies renovables i crec també que hem de poder atendre, com dèiem, el dret del bo social que és imprescindible per garantir el manteniment d'aquest mínim bàsic indispensable i aquest dret a l'energia que tenim tots els ciutadans i ciutadanes. Dit això, jo crec que el Congrés ens aportarà solucions, perquè solucions aplicades. Hi ha ajuntaments, com a alcaldessa de Sant Cugat, des de l'any 2002, que és obligatori a Sant Cugat que tots els edificis incorporin i per tant no hi ha llicència atorgada si l'edifici no incorpora el reciclatge d'aigües grises, si l'edifici no incorpora plaques solars, si l'edifici no incorpora recollida d'aigües pluvials, etc. Per tant, mitjans, en la mesura que som ajuntaments i podem regular, tenim mitjans per
en el nostre terme municipal, poder abordar aquestes qüestions. Però també des de la Diputació, des del mes de juliol, que vam iniciar un programa ambiciós en relació a engegar la intervenció en habitatges en situació de pobresa energètica a partir d'auditories encaminades a obtenir precisament l'estalvi per a les llars estudiades. Això ens comporta que intervindrem entre l'any 2016 i 2017 en 2.000 habitatges en 200 municipis diferents per aconseguir, en definitiva, un estalvi valorat en 600.000 euros amb una reducció d'emissions de CO2 de 315 tones anuals. Per tant, les administracions podem intervenir i estem intervenint, però necessitem que ens ajudeu a millorar aquestes intervencions, a com aquestes intervencions poden ser millors i més eficaces, a com les podem conduir i, evidentment, a reivindicar amb un crit clar, alt, com fan els alcaldes, com fa la ciutadania, en relació a un canvi envers aquesta relació amb les fonts energètiques, perquè és impossible que amb la pujada de l'energia, el creixement sostingut que ha tingut la pujada dels costos de l'energia, les llars puguin atendre aquesta demanda, aquesta despesa familiar que els hi és, com dèiem, impossible abordar. Per tant, no m'agradaria centrar-me només en la queixa i en la reivindicació, que evidentment hem de fer, sinó que m'agradaria fer un pas més enllà i dir que avui ens trobem tot un sector social, ens trobem entitats, ens trobem empreses, ens trobem alcaldes, però ens trobem per dir, plantem cara, però som els primers que ens posem a caminar. I aquests que ens posem a caminar som els que avui podem decidir també i aportar el nostre gra de sorra en relació a una injustícia que pateix la nostra població. No volem mai més que la nostra població es digui que es té més fred a dins a casa que fora al carrer. Això no ho podem acceptar i com a alcaldes i alcaldesses ens impliquem avui aquí i confiem moltíssim en el treball que desenvolupareu aquests dies. Per tant, felicitats, enhorabona i endavant, seguim caminant. Gràcies, Mercè Conesa. El Congrés s'ha organitzat amb la voluntat d'avançar amb peu ferm cap a les millors solucions per a les persones. Per això s'ha elaborat un manifest, la declaració de Sabadell, que tot seguit ens llegirà la Sílvia Munt. Declaració institucional d'entitats i ens locals sobre la resposta a les situacions de pobresa energètica. Durant els últims 8 anys, els indicadors socioeconòmics referents a les desigualtats i la qualitat de vida de la població han empitjorat a resultes de la crisi econòmica iniciada l'any 2008. En són un clar exemple la pobresa material severa, que ha passat d'un 2,3% el 2008 al 6,7% el 2015, o la taxa d'atur que se situa en el 15,9% a Catalunya. La crisi econòmica ha fet aflorar les condicionants estructurals que determinen les condicions socials i econòmiques en què la població viu i ha fet augmentar les desigualtats socials. Un dels clars exemples en què s'ha traduït aquest empitjorament de les condicions de vida és l'anomenada pobresa energètica. Un any més ens apropem a una nova temporada de fred i segueix augmentant el nombre de persones que, a més de no gaudir d'unes condicions de confort adequades a casa, no poden fer front al pagament de les factures d'electricitat, gas i aigua. Des de fa més d'un any, Catalunya disposa de la Llei 24/2015, una normativa impulsada per una iniciativa legislativa popular que incrementa la protecció de les persones davant els talls de subministraments. Si bé des dels serveis d'atenció primària s'han ampliat programes i s'han adoptat nous protocols per evitar els talls, tant els ajuntaments com les entitats han constatat la necessitat de reforçar les actuacions que ataquin les causes de la pobresa energètica, la mala qualitat dels habitatges,
l'atur i els baixos ingressos de les unitats de convivència, la disminució de les prestacions socials, el desconeixement de la població a l'hora de gestionar els seus subministraments i l'elevat preu de l'energia. De fet, coneixedors de les necessitats dels veïns i veïnes i de la manca de possibilitats de capgirar la seva situació de permanent dependència, els ajuntaments, com a administració més propera a la ciutadania i les entitats del tercer sector, han hagut d'iniciar la resposta tant a les necessitats immediates com a l'inici de serveis de caràcter més preventiu, acompanyats també d'altres institucions públiques i d'entitats del tercer sector. S'han acabat desplegant mecanismes que van més enllà del pagament de factures a través de recursos propis, sovint sense tenir clars ni la totalitat de recursos existents, ni la legislació a aplicar, ni la reglamentació exacta sobre com procedir. Per tot això, a partir de l'experiència adquirida des de l'àmbit local, constatem que estem davant d'una situació d'urgència social generalitzada a tot el país, que ha de trobar una resposta sòlida i adequada. I arrel de l'experiència adquirida des de l'àmbit local, tant públic com de les entitats que treballen al territori, demanem la màxima implicació de totes les administracions catalanes, les entitats i els col·lectius socials per actuar preventivament contra la pobresa energètica. I reclamem que l'Estat espanyol reguli la protecció dels consumidors vulnerables tal i com li exigeixen les directives europees 2009/72/CE i 2009/73/CE relatives al mercat intern de l'electricitat i el gas, respectivament. 2. Que no es suprimeixi la normativa en favor de la lluita contra la pobresa energètica. 3. Que la Generalitat continuï desplegant els procediments pendents en la matèria, incloent mesures que agilitzin els protocols d'actuació, establint convenis amb les companyies subministradores d'aplicació en tot el territori i assignant els recursos econòmics necessaris que estableix la normativa. 4. Que les empreses subministradores es comprometin a garantir l'accés als subministraments bàsics de tota la població i es corresponsabilitzin en la lluita contra la pobresa energètica, d'acord amb el que estableix la Llei 24/2015. 5. Que les institucions públiques dotin de recursos que facin possible una acció pública preventiva en l'àmbit de la pobresa energètica. 6. Que s'elabori un diagnòstic real de la situació que permeti acotar el perfil socioeconòmic de les persones afectades, millorar la qualitat de les dades primàries sobre pobresa energètica i identificar més detalladament les relacions de causa-efecte per tal d'avançar en el diagnòstic dels agents que treballen directament amb els usuaris. 7. Que s'elabori una estratègia catalana de pobresa energètica que fixi uns objectius mínims a assolir i serveixi de guia per a gestionar la pobresa energètica a tots els nivells d'intervenció, regions, municipis, tercer sector, amb una base comuna. I 8. Que s'ofereixin eines i mecanismes de suport tècnic i assessorament a aquells agents socials que identifiquen i gestionen les situacions de pobresa energètica. Des de l'àmbit local i el tercer sector continuaran donant suport als nostres veïns i veïnes en situació de vulnerabilitat, destinant recursos propis, apoderant usuaris i impulsant iniciatives de suport mutu. No obstant això, la pobresa energètica és una xacra social conseqüència del desenvolupament d'un model constructiu i energètic anòmal que només podrem erradicar si trobem solucions conjuntes. Moltes gràcies i que es faci realitat.